campanaria que hi ha un damunt. A mi no plorem? Desconsolar és que ploraven. Així que don Ferran va tenir una idea. Heus així la meua sentència. Fills de la baronessa de Santa Catí, pujarem a la torre. Blai es posarà baix de la torre. Anireu tirant-se d'un en un. Si acabeu amb ell en la seva vida, doncs estarà pagat. I si no, vos condenaré a treballs forçats. Clar, els fills de la baronessa de Santa Catí es van assomar, a veure com s'assomem, i li va tremolar tres cames. A veure com s'assomem. I van dir, no, nosaltres no volem tirar-se. Així que Blai va eixir de nou bé del tercer, de quart ple. Bé, no, no, gran. No, el fill de la missa sempre tot la missa. Així que don Ferran va repartir justícia. Va repartir justícia, però li va dir